En 7NN prenem la paraula i anem a fer-ho amb l'alcalde de Manises. Ell és Jesús Borràs. Jesús, benvingut. Moltes gràcies. Bona vesprada. Jesús, anem a obrir les portes d'una ciutat gran, una ciutat amb més de 30.000 habitants i una ciutat clau dins de l'entorn de l'Horta. La primera pregunta, una legislatura molt difícil marcada per la pandèmia, no? I tan difícil, perquè de repente trobes en què s'ha de parar tota l'activitat i tens que atendre unes necessitats molt delicades i que socialment, almenys nosaltres com a Ajuntament, i jo crec que hem sigut els únics que ho hem fet a la comarca de l'Horta, ha sigut fer una inversió social molt important. De fet, per exemple, la conselleria, que està bé, va decidir mantindre les beques per als xiquets que estaven en les escoles matriculats i nosaltres el que fèrem era, en vegada de donar aquestes beques perquè la gent anara a comprar al consum o al Mercadona, anar a comprar, que mai saps el que compren, varen crear una infraestructura per a que tots els xiquets de Manises que estaven becats, que eren a muntó, fer-los arribar tots els dies dinar en calent per a dinar i per a sopar. Això va suposar, jo crec que estiguem parlant de 250-300.000 euros que se van gastar, però consideraven que era millor que els xiquets es dugueren plats calents que no donar-los 10 o 11 euros que foren al dia, que quan van a comprar mai saps el que compren. La pandèmia ha sigut un canvi, i encara està ahí, vull dir que encara que creuen que no, la pandèmia ens afecta i ha canviat el ritme de vida, la gent té més por, la gent major va mira les coses d'una altra manera, inclús la gent jove també, i els joves se queixen a voltes d'haver perdut 2 anys, i és de veres, però els que s'han perdut són la gent que té més de 70 per ahí, que de repente se troben d'estar bé a estar fes pols i diuen, i aquests 2 anys què passen? De tota manera, una de les coses que a mi m'agrada remarcar en el tema de la pandèmia és, d'alguna manera, sobretot en el primer moment, els ajuntaments, evidentment, han de tancar-se ja, han de reinventar-se, perquè un ajuntament no pot tancar, sinó té que obrir les seues portes, però no estaven preparats per a fer el tema telemàtic i després no estaven preparats per tindre tanta mampara en els ajuntaments quan se va començar. Això també era una inversió dificultosa dins de l'organigrama pressupostari d'un ajuntament. No estàs preparat i, a més, ens pilla ja no, a nosaltres fora de joc, pilla també a l'administració autonòmica i a l'administració central, inclús a Europa, no? De repente ens pilla que tot el món... I, bueno, pues, t'has d'adaptar corrent, en algun cas, pues, alguna cosa t'equivoques, però claro, el primer és els xiquets, què passa amb les escoles? De repente, els xiquets ja no van a les escoles, després en un altre procés ja comencen a anar, però en bombolles. És un canvi brutal, els treballadors tenen que anar a casa, excepte aquells treballadors que és obligat que estiguen, policia, serveis socials... I clar, és que mos ha canviat. I damunt d'això no estàs preparat, perquè qui anava a pensar que anava a vindre una pandèmia d'aquesta? Ara ja sí que més o menys vas tenint algo de dir, bueno, si torna a vindre ja estem una miqueta més preparats. Molt bé, però anem a conèixer un poquet més a fons a Jesús Borràs, a aquesta persona que ha estat 8 anys al capdavant de l'Ajuntament de Manises i que, segons diu ell, ha estat fent front a unes sentències del Partit Popular que manava anteriorment i que d'alguna manera això ha lastrat molt les inversions. Sí, jo dir-te primer que estic encantat d'haver perseguit els primers 4 anys un govern de 4 partits, això és difícil perquè sempre n'hi ha molta tensió, ara som 3, també n'hi ha, i és el primer any que fos una miqueta més delicat en la resta, però n'hi ha coses, però procurem els draps arreglar-ho en casa i així millor. A partir d'ahir, a veure, nosaltres quan entrem en la situació és molt delicada, és a dir, l'Ajuntament de Manises tenia un deute de més de 16 milions d'euros i teníem una sèrie de sentències que se les havien vindre damunt, que ja ens havien anticipat els abogats que podien ser dolentes, i de fet, per exemple, un pàrquing que l'Ajuntament el va decidir perquè una empresa el gestionara durant 40 anys a canvi de pagar un cànon molt minut
i que després, als 40 anys, el pàrquing se'l queda l'Ajuntament totalment gratuït, doncs als 3 anys n'hi ha un problema de gestió i un enfrontament entre qui estava portant el pàrquing i l'Ajuntament, aleshores el Partit Popular, que fa que l'empresa se'n vagi, abandoni i reclame el cost de l'obra. I aquest cost de l'obra, al final l'hem tingut que pagar nosaltres. I estem parlant de 9 milions d'euros més 700.000 que tinguin que fer d'una obra. I després, és que el Partit Popular feu coses que dius, bueno, pues són... La ciutat de la Ciutat de la Porta està molt bé, 2 camps de futbol i tal, però què feia? Se quedaven tots els terrenys i els propietaris es dia. Això és l'aprofitament que tindreu en el Gran Manises, que era duplicar les vivendes que s'anaven a fer, un projecte que ningú el veiem i efectivament aquest projecte anava fora. Què ha passat? Que el que firmava la gent era si als 5 anys no te donem l'aprofitament, l'Ajuntament ho pagarà. Clar, els 5 anys aquí l'hem vençut a nosaltres. Clar, quan nosaltres tirem a pagar com a sol rústic, perquè allò era sol rústic, els jutges no ho han vist així. I ja ne portem així, ja pagats quasi 4. És a dir, ja són 13, més algunes coses més, i clar, jo te vull dir que en aquest moment ja estem a punt ja d'arribar a 15 milions d'euros. El que portem pagats de sentències i de coses com aquestes que tu no ho tens previst, perquè el deute de més de 16 milions d'euros tu ja sabies que tots els anys del pressupost 2 milions era per capital i interessos, i això ho fas i ja està. Però, clar, a nosaltres això ens ha matat, perquè, clar, és que al final vols fer coses, però... I perquè han sigut precabuts, dir que el que ha sigut el superàvit que tenies any rere any, hem preferit guardar-se'l i no gastar, perquè si no, ara en aquest moment, davant d'una sentència com aquesta que t'obliga a pagar, per exemple, el pàrquing, més de 9 milions d'euros, doncs l'Ajuntament haurà entrat en quebra. D'alguna manera, evidentment, la pandèmia ralenteix tots els programes que teniu dins del programa electoral, una execució d'obra i n'hi havia unes inversions que m'imagino que totes no s'han pogut dur a terme. En quin estat es troba en aquest moment Manises respecte a l'execució d'obres? A veure, en aquest moment nosaltres un objectiu que teníem era la piscina descoberta, fer-la nova, l'hem pogut acabar i inaugurar en juliol, en alguns problemes, perquè no ens enganyem, ens ha influït la vaga de transportistes, ens ha influït ja... El material. El material que ha pujat de preu i ara en la guerra més. I te n'estàs donant compte que algunes obres que vols fer estàs licitant-ho per 10 i quan vas a executar-ho això va ja 14. I és complicat, no? I, bueno, doncs ja piscina l'hem acabat. Se mos ha ajuntat també que quan tanques la piscina coberta, que total tenia 17 o 18 anys, per la pandèmia la van tenir que tancar, després les condicions eren tan dolentes que ni els tècnics de l'Ajuntament ni els tècnics de l'empresa diuen que això se podia obrir i això ens obliga ara a redactar un projecte que el tenim a punt d'acabar per a licitar l'any que ve, que serà entre 2 anys, 23 i 24, una piscina nova, coberta, però estem parlant ja de quantitats de més de 2 milions d'euros. I clar, això en un pressupost com el nostre, que va tan justet, està ahí pendent de treure. I després jo crec que tenim ahí una cosa de Manises, que volem veure conselleria al final que ens fa, és el famós auditori Pepe Sancho, que és una cosa que inicià el senyor Crespo, alcalde en aquell moment, per a fer un gran teatre allí a Manises, a meitat, a meitat més o menys allò se va abandonar perquè la CIEXA i la conselleria no podien, i ahir la tenim i bueno, la idea nostra és que allò al final se puga fer algo que siga assumit per conselleria, perquè al final són ells responsables i que no li costi diners als ciutadans. I en això jo crec que estem en un bon camí, a veure què passa, com puguen acabar les coses. Però sí que és cert que cada dia hi ha obres que se queden a meitat. Jo m'agradaria saber, més o menys per valorar, el pressupost de Manises, en quants milions està? Avui hem aprovat precisament el pressupost del 23, 29 milions i pico. 29 milions, molt bé. Però cal repartir-los en àrees, en esports, en festes, en serveis socials sobretot. A veure, nosaltres el que tenim és una càrrega molt important de la partida de personal. És a dir, nosaltres personal està quasi en el 50%. És que la meitat d'ajuntaments es passa el mateix. Sí, però nosaltres diguem una cosa que jo crec que això és algo que en el seu moment ho feu el PSOE, estigui molt ben fet, el PP també va mantindre-ho, la cosa com són, que és el tema de les escoletes infantils. Nosaltres a Manises tinguem una xarxa d'escoletes infantils, eren 5
i ara són 3, però perquè nosaltres crec que els recursos els utilitzem millor, però ningú xiquet de Manises o xiqueta se queda sense anar a les escoletes infantils entre 0 i 3 anys. Claro, el preu és molt competitiu, no? És més que competitiu i fa que, claro, la gent, els xiquets es porta allí, això suposa una plantilla de 40 treballadors, és a dir, és una cosa que dius, és que els ajudaré ja, però depèn moltes vegades dels serveis que se presta, però claro, és de veure que nosaltres la partida de personal són el 50%, i això és molt. I 100 interins, que això és un altre problema que s'han topetat. Evidentment, s'han executat unes qüestions, la piscina, però jo m'agradaria saber què s'ha quedat en el calaix i allò que ja en el pressupost del 23 està posat com a obra d'execució. A veure, en el pressupost del 23 el que fiquem com a inversió majoritàriament és, crec que són 900.000 euros per a la piscina coberta, perquè ja el projecte el tanquem en dies, i després van una sèrie d'inversions que hem de fer en alguns llars de jubilats que no estan en condicions, perquè Manises, com té una estructura de poble molt llarg, tenim 5 llars de jubilats, no estem parlant, hi ha pobles del nostre tamany que en tenen un, i això, volgam o no volgam, és una despesa important. I cosa que s'ha quedat per fer, home, jo com a amant de la ceràmica, i Manises ara és ciutat creativa de l'UNESCO, el museu és un objectiu que a mi m'agradaria que poguérem ampliar-lo. Vàrem fer una inversió de 600.000 euros comprant la casa del costat, però ara toca preparar un projecte i ampliar-lo, perquè, entre altres coses, d'aquesta ampliació dependrà tot el tema de la calefacció i la refrigeració, igual que dependrà tot el tema de la mobilitat i l'accessibilitat, perquè al ser l'actual museu un edifici de fa, que són 250 anys o 43 anys, què passa? Que l'accessibilitat és molt fastidiada i la gent que va en caireta de rodes o tal, ho tenen molt complicat. I això és una de les coses que a mi m'haver agradat acabar, i que la piscina no retrasar-se tant i que ja estigui a marxa la piscina coberta, però clar, havíem començat a la de coberta i el que no podíem fer era parar això i ara tornar-se'n a esta. Has d'acabar una i l'altra. I clar, què passa? Avui la piscina coberta també compleix una funció social, molta gent major la utilitza i la troben a faltar. Jo estic d'acord en ells, però clar, al final 7 anys sense pujar, no han pujat els impostos en 8 anys. Res, alguna coseta ha pujat mig euro, entrades a no sé què, però el que és IBI i tal no ha pujat. I clar, nosaltres la peseta la portem molt dominada. Molt dominada, sí. Alguns venim de la banca i se mos nota massa. Molt bé, molt bé. Hi ha una nova intervenció al Parc Natural del Túria, al seu pas per Manises, que és un projecte que des del punt de vista medioambiental és encoratjador, no? Explica'ns en què consisteix. Bueno, ahí, esta és la continuació d'un projecte que nosaltres en Manises se mos acaba fa un any, que el que fèrem era des de Villamarxant a Manises, varen tallar tota la canya que n'hi havia als dos costats del riu, perquè la canya és invasora, és una zona molt bonica, és un pulmó impressionant del riu, i el que fèrem era tallar-ho tot, ficar-li la xarxa damunt que li se posa d'esta negra per a que durant 2 anys no puga créixer la canya, i en la idea de que ara començaríem a anar plantant i en un any o perill llevaríem tota la xarxa i ja se quedaria ribera d'ací, arbres de ribera. No? I ara este programa el que fa és una continuació entre el que seria meitat Manises, que arriba a això, arribaria a lo que seria el sud del repartiment, que està en Quart de Poblet, que és on acaba el riu. Nosaltres també volem ara parlar amb la Confederació, tenim una reunió este dilluns, perquè en aquest projecte que n'hi ha de l'anguila, que diuen que és enviar l'anguila des del riu a Pinedo, nosaltres volem també participar, perquè això estem fent-ho ja des de Riba-roja cap ací. Riba-roja és un poble que havia marxat a Manises, Paterna també, i Quart també està treballant molt, i volem també participar dins d'aquest projecte que n'hi ha. Però el que ara hem de fer és tota la zona que queda de Manises i de Paterna, perquè a l'altra part el riu separa Manises i Paterna, anar netejant el riu i que a 4 o 5 anys tot el riu estigui ple d'arbres de ribera i vegetació de ribera i que desaparega la canya que tant de mal està fent. Bé, ja hem vist
d'alguna manera, la ciutat de Manises en els 8 anys que has estat al front. Han vist la legislatura, què és el que s'ha fet, què és el que s'ha quedat, què és el que n'hi haurà per fer. Però, evidentment, la carrera electoral ha començat i pareix que enguany, les eleccions seran l'any que ve, però pareix que enguany s'ha accelerat tot més encara i que va ja tot a una. Vas a tornar a encapçalar la candidatura de Compromís i jo et pregunto, és dir, després de 8 anys, les il·lusions estan renovades o n'hi ha ja un cert cansanci? Jo estic... A veure, jo soc una persona estic des de... En l'any 86 estic de regidor 4 anys a l'oposició, després estic un temps de descansar, però jo porto molta mili. Jo soc una persona que sempre tinc molta il·lusió. Si no la tinguera, no me presentaria. A més, ara, bueno, pues el partit... Anem a renovar algunes persones i jo vaig en la mateixa il·lusió, perquè jo crec que tenim ara 4 anys que són fonamentals per a poder acabar aquestes coses que s'han deixat a meitat, aquesta piscina, aquest teatre, aquestes coses que te deixes a meitat i resoldre coses que són importants. Manises, perquè tinguem una carència d'aparcaments important. És un poble que estem col·lassats per el riu, per l'aeroport, per quart, i a més no tenim patrimoni. No som estos pobles que de sobte tenen 10.000 metres per fer no sé què. Anem molt curt de terreny. Però jo estic molt il·lusionat, moltíssima gana. Sempre. Si no fos així, jo no me presentaria. I tens un bon equip? Jo penso que sí. L'ha tingut sempre, però ara anem a canviar i la gent que entra, claro, mai saps com van a respondre, però per lo que estem parlant i estem treballant algunes cosetes, jo estic convençut que sí. N'hi ha un fet, has parlat del riu, has parlat de l'aeroport, tots els temes que comporta, no? de problemes, de sorolls, d'històries que evidentment els veïns de Manises heu de suportar des de fa molts anys. Vos fiquen en el mapa de Baes, però no sé què val més, si una cosa o l'altra. Però jo te vaig a fer una pregunta que moltes vegades és un poc dubtosa. Què opines del Departament de Salut de Manises? El Departament de Salut de Manises, jo soc un defensor de la sanitat pública i el Departament de Salut de Manises és un departament públic però en gestió privada que s'acaba l'any que ve. Jo espero que Conselleria, quan arribi març, faça les cartes pertinents per a demanar ja la reversió i que durant un any se posen a treballar i tal. Home, jo crec que deixa prou que desitjar. Per què? Perquè d'alguna forma jo crec que no pagava el que pagava, ara en alguns casos sí que paga alguna cosa més, però nosaltres hem tingut carències importants perquè el que deia abans de ser un poble tan llarg, sobretot a la part de dalt, la part que seria la part oest del poble, on està el barri de Sant Francesc, Xipirets i tal, allà hi ha hagut un moment que allò arriba a tancar-se aquest centre, però estigueren molt de temps sense pediatres. I hi ha hagut en la zona on més gent jove hi ha. I, claro, ara, ahir hi ha 3 centres, el que estava en el barri de Carmen segueix tancat i nosaltres entenem que se té que obrir perquè, s'utilitza per altres coses de la sanitat però no fa la seva feina de centre de salut, que sempre és com els ajuntaments. La gent on va, quan està fastidiada, diu, me'n vaig al centre de salut, me'n vaig a l'ambulatori. Atenció primària, que ha sigut la batalla. És la batalla en aquesta pandèmia. Nosaltres hem tingut uno, que és el central, que ha estat prou bé, el de Xipirets, la part que hem estat sense pediatres i ara encara hi ha carència, està mal. És de veure que n'hi ha un moment que se tancà en plena pandèmia perquè volgueren juntar tots els esforços i tal, i després l'altre que tinguem en el barri de Carmen, nosaltres se té que tornar a obrir i prestar almenys atenció, si no tota, perquè no la poden prestar tota, però sí que una presència i una atenció que de sobte te dones compte que el 80% o el 90% de la població està atesa i un 10% que necessita atenció molt més especialitzada, com allí no n'hi ha espai, poden anar a un altre lloc, però això és fonamental. S'ha de millorar el Departament de Salut i les millores venen per la gestió que voleu canviar, siga via, ja m'imagine, Generalitat, que és la responsable, la Conselleria de Salut Pública, i al final serà el que serà. Perquè després també se demostra, quan hi ha una reversió, si la reversió és bona o és dolenta.
perquè no en tots els casos Així, acaba bé. Val? Estic parlant de Ribera Salut, que té els seus problemes, estic parlant de Torrevieja, que té els seus problemes, però bueno, vaja, això, els problemes estan per a solucionar-los, no per a tirar-los en cara a ningú. Ja, el que passa és que n'hi ha que tenir clara una cosa, és dir, en tots els meus respectes i entenent el que te vaig a dir, la sanitat pública mai pot tenir un superàvit. Per què? Perquè tu fas una inversió que tot el que fas és gastar. La sanitat privada al final ha de tindre un superàvit. Per què? Perquè són empreses privades que fiquen diners i si han de guanyar diners i tot el món estem d'acord que la sanitat pública al final va ser perdre diners perquè és normal, la diferència d'una cosa o l'altra, doncs en què està? En el servei que presta. Està més clar que l'aigua. Jo ara vull que em digues, Jesús, com és aquest Jesús que camina per les voreres de Manises, que se troba la gent, atén a la gent, tens aquesta paraula sempre en l'LBI, perquè sí que n'hi ha una cosa, que cada 15 dies atens en Ràdio Manises un programa a diari que, bueno, pues te poden fer preguntes, però això no és prou, és dir, és el dia a dia d'un alcalde quan ixa al carrer. Com és Jesús Borràs en aquest aspecte? Jo crec que és una persona normal, senzilla, molt valencià, amant de la meva terra. Jo crec que molt implicat en la ciutat perquè he participat en el moviment júnior, ha estat en col·lectius que han peleat per tot, ha estat jugant a futbol en Manises i, clar, al final eres una persona que, bueno, pues, jo te puc dir que puc conèixer, te dic que el 50% del poble per al nom, doncs probablement. Però jo crec que conec a molta gent i al que no el coneixes per al nom saps qui és, on viu i tal. Però jo crec que soc una persona que eixe carisma de parlar amb la gent i tal, jo crec que sí que el tinc. A partir d'ahí, bueno, pues cada un me valorarà i dirà el que pensa, però jo he estat molt implicat sempre en la vida social, cultural del meu poble i, per tant, me considero una persona senzilla i, bueno, el que toca, jo parlo de tot el món i, a més, quan hi ha algun problema, això és que m'agrada ara parlar, quan alguna vegada han presentat algun problema, ja van a vindre, mos van a dir, no em digues, toca-los i los que vinguen, que jo vaig a parlar amb ells. Correcte. Este matí estàvem tocant un tema molt delicat en un plenari, bueno, pues saps que quan preses decisions a tot el món no li poden agradar. Pues bueno, pues hi ha que respectar a les persones que no els agrada, però val la pena parlar, dir-los i dir-los el que tu penses. I a partir d'ahí ells que prenguin les decisions que toquen. Per tant, portes a cap a la perfecció allò que és un poc el lema de Compromís, no? Continuar treballant per millorar la vida de les persones. Sempre. Jo crec que ha de ser un objectiu. Qui treballa pensant en un benefici d'ell o del seu partit s'equivoca. Jo el que vull és que en el meu poble la gent visca bé, bueno, pues, puguen passejar-se tranquil·lament, els parcs estiguen en condicions, els centres de salut estiguen bé, puguen anar al teatre sense ningú problema, funcionen bé els serveis, pelem molt per a que els treballadors de l'administració siguin molt amables a la gent i contesten, perquè a vegades se mos diu a l'administració és que escriguem cartes, escriguem coses i no mos contesten. Jo això és una cosa que la persegueix perquè a la gent n'hi ha que contestar. I que sigui per dir-li que no, que a vegades pareix que mos fa mal. Jesús Borràs, alcalde de Manises. Hem obert les finestres, les portes de la localitat, hem parlat del teu poble, hem vist quina llavor s'ha fet i està pendent de fer-se i, en definitiva, és una faena que de vegades no es veu, de vegades es queda molt diluïda dins del mateix consistori, però que és bo que les persones puguen assabentar-se de què és allò que se fa des de l'administració local. Moltes gràcies, Jesús, per la teua presència en el programa i fins una altra. A vosaltres i encantat. Gràcies. Adéu. I ja ho veuen, Manises, una ciutat acollidora, una ciutat que treballa per el bé de les persones i una ciutat que tornarà a encapçalar Jesús Borràs per a les pròximes eleccions en la candidatura del seu partit, Compromís. De tota manera, no té res assegurat, haurà de seguir fent-ho.